Els tres porquets. Una vegada hi havia tres porquets que vivien tots junts al mig del bosc. Els tres porquets eren germans. El més petit era el trapella de la família. El mitjà era el més juganer i el gran era el més assenyat i treballador dels tres. Un dia van decidir que viurien separats i que cada un es construiria una casa. El porquet petit va decidir fer-se una casa de palla. «La palla pesa poc i és fàcil de manejar», va pensar. «I així me'n podré anar a fer malifetes ben aviat». El porquet mitjà, que també volia anar de pressa per anar a jugar amb el seu germà, va decidir fer-se la casa una mica més enllà, però de fusta. «Tot i que la fusta és més pesada que la palla, jo sóc més fort que el meu germà petit i acabaré molt de pressa», va pensar. I dit i fet, en ben poc temps ja s'havia fet la seva caseta i va marxar corrents a jugar amb el seu germà. El porquet gran va decidir que el més lògic era fer-se una casa de maons. Una mica més lluny d'on s'havia fet la casa al mitjà, va començar a apilar els maons i posar-hi ciment, mentre els seus dos germans jugaven allà a prop. Però amagat darrere un arbre els estava espiant el llop, que vivia per aquella contrada. Quan cada porquet va anar cap a casa seva, ell va sortir del seu amagatall i va anar cap a la casa del més petit. Va picar la porta. El porquet va mirar pel forat i en veure que era el llop va dir: «Fora, llop! No t'obriré pas la porta!» I el llop va contestar: «Doncs si no m'obres la porta, bufaré, bufaré i bufaré i la casa destrossaré!» Va començar a bufar i amb una sola esbufegada la casa de palla va volar pels aires. El porquet petit va fugir corrents i es va refugiar a la casa de fusta del seu germà mitjà. Al cap d'una estona, el llop s'hi va acostar. Va picar la porta. Els porquets van mirar pel forat i en veure que era el llop van dir: «Fora, llop! No t'obrirem pas la porta!» Aleshores el llop va contestar: «Doncs si no m'obriu la porta, bufaré, bufaré i bufaré i la casa destrossaré!» Va començar a bufar i la casa de fusta, tot i que en un primer moment va aguantar, finalment va acabar cedint i les fustes van anar caient una a una. Els dos porquets van sortir «Cames, ajudeu-me!» corrents pel bosc i es van anar a refugiar a casa del seu germà gran. No havia passat gaire temps que el llop es va acostar a la casa de maons. Va picar la porta. Els tres porquets van mirar pel forat i en veure que era el llop van dir: «Fora, llop! No t'obrirem pas la porta!» I el llop va contestar: «Doncs si no m'obriu la porta, bufaré, bufaré i bufaré i la casa destrossaré!» Va començar a bufar i a bufar i a bufar i a bufar, però la casa no cedia. El llop va seguir bufant i bufant i bufant i bufant i bufant, i quan ja no podia més, va entendre que era impossible tirar a terra una casa tan ben construïda amb maons i ciment. Aleshores se li va ocórrer entrar per dalt de la teulada, per on hi havia la xemeneia. Afortunadament, el porquet gran s'estava preparant el sopar, abans que arribessin els seus dos germans, i havia col·locat una olla amb aigua a escalfar a la xemeneia. Quan el llop es va deixar anar a xemeneia avall, va caure dins l'olla amb l'aigua bullent i es va escaldar tot. Cansat, adolorit, escaldat i derrotat, el llop va marxar cap al bosc i mai més no va tornar a molestar els tres germans porquets, que, feliços i contents, van decidir viure conjuntament a la casa de maons. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.